Avui fa 5 anys que el bisbat de Mallorca anuncià que expulsava Pere Barceló, l'errector de Can Picafort, de l'església, després que un tribunal eclesiàstic l'hagués condemnat per abusos sexuals a menors. Després d'arribar la condemna penal i des de fa 2 anys Barceló és a la presó. A dues voltes han parlat amb dues de les seves víctimes. Una és de Maria Serra. I ell te va dir, nega-ho. Sí. I te va dir, nega-ho amenaçant-te. Sí. Va dir que si ho contava, si contava res, que ho podia pagar molt car i podia tenir conseqüències. T'ho dic, ho dic, som un lot de 9 o 10 anys. L'altra, la Cristina, mai fins ara havia parlat per un mitjà de comunicació. És la primera vegada que explica en públic la seva història. Jo vaig conèixer en Pere a l'escola, era segon de GB. I què te va fer en Pere a Barceló? Me tocava per davall la roba fins allà on podia. Els escoltarem a elles dues i també parlarem amb les persones o entitats que contribuïren en que en aquest cas s'acabés fent justícia, encara que fos 14 anys després de la primera denúncia. Por lo que yo creo que este cura, digamos, de alguna manera estaba protegido allá en Can Picafort. Y estaba protegido por la misma iglesia, ¿eh? El cura del pueblo es alguien respetado. Si tú eres un niño, dices, pues, ¿cómo digo esto? Que sé que está mal, pero no sé bien de qué se trata. ¿Cómo lo explico? Si hem aconseguit que aquesta persona no estigui abusant de més nines, ¿qué més se li pot demanar a la feina? És que ja està. També hem parlat amb Jaume Alemany, capellà i amic de Pere Barceló. Pere Barceló és un monstre. En absolut, en absolut. Però ni Pere Barceló ni cap altre. Aquella persona que ha fet un desastre no se li pot dir que és un monstre, ni se li pot insultar, ni se li pot... Sí, però en aquest cas no seria un desastre, un fet puntual, serien uns fets de manera reiterada. És el mateix. Mateu Ferrer coneix bé la història de Pere Barceló i el paper que hi ha jugat l'església. El citam a la terrassa d'un hotel de Palma, des d'on tenim una perspectiva privilegiada de la seu. Mateu, tu ets el catequista que l'any 97 vares aplegar Pere Barceló abusant d'una nina, de Maria Serra, a la rectoria de Can Picafort. 2 anys després que ell sigui a la presó i 5 anys després que fos expulsat de l'església, has pogut passar pàgina? Sí, jo vaig passar pàgina fa molts anys, en realitat. Va, suposo que el fet de no haver estat una víctima directa, sinó haver estat un testimoni d'uns abusos, ho fa tot molt més fàcil, tot i que tens imatges i tens moltes situacions que et colpegen. Però jo crec que quan pas pàgina, quan hi ha un punt d'inflexió, és quan declara davant la jutgessa d'Inca, la magistrada, que per jo va fer una molt bona instrucció i és la que va permetre finalment la condemna de Barceló. Hem fet un programa especial, un 2 voltes especial, Pere Barceló i les víctimes de Pere Barceló. Hem parlat amb algunes d'elles, han recordat aquest cas, i ara vull veure en tu aquest programa. Molt bé. T'apareix? Sí, sí. El Tribunal Eclesiàstic de Mallorca ha declarat culpable mossèn Pere Barceló Rigó de pederàstia i l'expulsa de l'estat clerical. Li apliquen la pena màxima prevista, que suposa la prohibició terminant d'exercir les funcions pròpies d'un sacerdot. Dia 21 de març de l'any 2013, avui fa justament 5 anys, el Tribunal Eclesiàstic de Mallorca va declarar Pere Barceló culpable d'abusos sexuals a menors. Es convertia en el primer capellà d'Espanya expulsat de l'església i la notícia va ser portada a tots els mitjans de comunicació. L'endemà, un equip dels serveis informatius d'IV3 Televisió enregistrà les primeres imatges del ja excapellà llaurant una finca de Salqueria Blanca. Acabà així el procés eclesiàstic, però no el penal. Una de les víctimes també havia denunciat Barceló als jutjats. Durant tota la instrucció del cas, vèrem en diferents ocasions Barceló anant a declarar als jutjats i negant-hi sempre els fets. Tenim proves suficients per poder desmuntar aquesta com a confabulació que se'm va fer contra el meu client. Evidentment, ara, després del meu client que ha vengut, ha sortit molta gent. Nosaltres que m'ho donen a entendre, això m'ho donen a entendre que aquí ara està com una caça de brujas.
Finalment, dia 5 de juliol del 2016, arriba al judici. Va ser el primer dia en què posàrem cara a la denunciant. Maria Serra arriba a l'audiència acompanyada del seu missè, una de les seves germanes, i son pare. Abans de començar la vista, arriben a un acord. El fiscal rebaixa de 42 a 6 la petició de condemna i Barceló confessa. ¿Y le tocaba en un principio el pecho por encima de la ropa? Sí. Es cierto, ¿no? Es cierto que después pasó a tocarle la pierna, el muslo y el culo. Sí. ¿También con el mismo ánimo? Sí. ¿Es cierto? Sí. ¿Usted le solicitó en varias ocasiones que le chupara el pene y ante la negativa de ella la cogió con fuerza de la cabeza y le obligó a que le realizara varias felaciones? Sí. ¿Es cierto? Sí. ¿Esto se repitió en varias ocasiones, hasta en 20 ocasiones? Sí. ¿Es cierto? Sí. ¿Y la penetró vaginalmente? Sí. ¿Es cierto? Sí. ¿Ella se resistía, que tuvo que cogerla de los brazos y con sus piernas usted le abría las piernas de ella? Sí. ¿Y así consiguió que ella abriera las piernas y consiguió penetrarla vaginalmente? Sí. ¿Es cierto? Sí. También es cierto que estos hechos que le he descrito, estos últimos, también se produjeron en varias ocasiones, hasta en 10 ocasiones. Sí, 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 sí. Així acaben anys de pors, mentides i patiments. Maria Serra guarda moltes de les notícies publicades. Havia decidit tirar-ho tot després del judici, però no ho ha fet. Es pensava uns dies si volia fer aquesta entrevista i, finalment, acceptar. Quedam amb ella on ha viscut des que era petita, arran de mà. Tenia 10 anys quan començaren els abusos i no s'atrevia a denunciar-los fins que en compli 24. El primer que feim plegades és escoltar el darrer que va dir Pere Barceló davant el tribunal que el jutjà. ¿Está usted arrepentido de todo esto? Totalmente, totalmente arrepentido. Y le deseo lo mejor a esta señora y a su familia, le deseo lo mejor. Nunca he tenido rabia de ningún tipo, al contrario. ¿Qué sents? Me fa gràcia això que diu. Això de no haver sentit ràbia de ningú tipus, me fa molt de gràcia. Quina ràbia ha de sentir? Sento que em tocarà de ser el contrari. Ser ràbia som jo i la meva família. Quina ràbia havia de sentir ell. 2 anys després que acabàs el judici, que s'ha fet justícia i que Pere Barceló ingressàs a la presó, la ràbia ha passat? No, la ràbia no passa mai. La ràbia no passa, això és una cosa que tindràs tota la vida damunt. És una cosa, no se'n va, no se'n va. Al principi se demanaven 42 anys, ell admet els fets, s'arriba un pacte i al final la sentència són de 6 anys. Un pacte al qual tu també has de donar el vistiplau. Vares tenir dubtes? S'entenen, se tenen dubtes senzillament perquè no saps... bueno, i què és millor? 5 dies de sofriment, amb un dia ho acabes tot, arribes en el pacte... Són moltes coses, són moltes coses. Fins que finalment decideixes, diu, públicament, de qualque manera queda destruït. I al final varen decidir acabar el mateix dia. La decisió la va prendre en Carlos Nadal, el seu missè. Maria Sales va al seu despatx per parlar de com s'arribar en aquest pacte de conformitat. ¿Va a ser fácil, difícil de gestionar aquest pacte? Se planteó por parte de la Fiscalía, más que por mí, el llegar a un acuerdo. El llegar a un acuerdo, pero sobre una base irrenunciable. Y es que él reconociera todos y cada uno de los hechos que se les acusaba. Y pues nosotros estábamos dispuestos a rebajar la pena. ¿Por qué? Pues porque a María Serra, dado la situación de una persona que vive en Can Picafort, el hecho de que este hombre reconociera todos los hechos para ella era muy importante. ¿Por qué? Pues porque si hubiese habido una sentencia a lo mejor de 15 años de prisión, pero hubiese la duda alguna
de que esta chica podía inventarse algo, podía haber mentido de alguna manera, pues hubiese sido peor para ella. Hay que tener en cuenta que siempre había negado todo, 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 todo. Claro, fue darle la vuelta a la tortilla. Aquest pacte al qual van arribar les parts, a qui pensa que va satisfer, no? Recompensar més. Yo me quedé con un sabor agridulce, amargo, porque quería que este hombre estuviese más años en la cárcel. Pero a mí me convenció y convencí a María también, y hablé con María, el sentido del reconocimiento de todos los hechos por parte del párroco. Me parecía muy importante. Aquest, com dèiem, és el final d'una història llarga. Els abusos començaren quan tu tenies 10 anys, ell era rector de Can Picafort i tu feies d'escolanet i anaves molt per la rectoria, no? Un dia, un catequista, Mateu Ferrer, veu que ell està damunt tu i, per tant, veu en primera persona aquells abusos i ho denuncia. Què va passar quan ell va saber que Mateu Ferrer el havia denunciat? Ell va contar, va venir a mon pare i mon mare, digue'ls-hi, que un catequista, Mateu Ferrer, havia posat una denúncia contra d'ell, d'alguna que era mentida, i senzillament preguntes la seva confiança. I va dir que era un complot d'en Mateu i de sentir rector Nicolau. És a dir, que els teus pares varen saber o varen sentir a parlar per primera vegada d'aquests abusos o presumptes abusos en aquell moment en boca d'ell. Sí. Te varen demanar si era vera. I em varen demanar davant d'ell que si era vera el que ell estava dient. Jo, evidentment, ho vaig negar tot. I encara així, quan ell se'n va anar, un pare i mare m'ho varen dir, m'ho varen demanar un parell de vegades més. Però jo encara així ho negava. I per què ho negaves? Estava coaccionada per ell. És a dir, ell te va dir, nega-ho. Sí. I te va dir, nega-ho amenaçant-te. Sí. Va dir que si ho contava, si contava res, que ho podia pagar molt car i podia tenir conseqüències. Tu digue-li això a un lot de 9 o 10 anys. Ell abusar de tu i te violar durant 2 anys. I en el moment en què Mateu ho veu i ho denuncia, els abusos s'acaben? Sí. Sí, se van aturar totalment. S'acaben els abusos i comença la pressió i les amenaces, no? Sí. I com estaves tu, però, aquells anys? No, jo no estava... No estava, jo feia com si no m'hagués passat res. És que havia de fer com si no hagués passat res. Te van cridar a declarar i tu també ho vares negar, no? Sí. I aleshores se va arxivar. I l'any 2011 veus un documental i aleshores què passa? Pues va ser de qualque manera el que m'ho va obrir els ulls. Per mollar tot de qualque manera. Tu dius ara és hora, tantes que han sortit. Veus en Mateu Ferrer narrant aquell moment. I és quan te'n dones compte de que és hora. De que és hora de llibertat, de qualque manera. És la capçalera dels mostres de Camp Eva, el documental que va codirigir Marta Hierro i que tanta transcendència va tenir en aquest cas. Marta, els mostres de Camp Eva, aquest documental sobre els abusos a infants, com vos va dur fins al cas de Pere Barceló? Nosaltres vam fer una primera versió dels mostres de Camp Eva sobre desprotecció infantil. El documental va ser molt conegut i un dia ens va telefonar a TV3 perquè volia una versió específica per al 30 minuts d'aquest documental. Ens interessava molt un dels testimonis que nosaltres teníem a la primera versió del documental, que era Enrique Pérez Guerra, un senyor que quan era petit va ser abusat per l'Església. Jo vaig telefonar a Enrique i Enrique em va dir, mira, ara mateix jo he contactat amb una persona
amb un capellà que m'ha explicat que hi va haver un cas d'abusos a Can Picafort, no? I hi ha una persona que va ser testimoni visual d'aquests abusos. Quina va ser la meva sorpresa quan vaig parlar amb Enric i vam quedar amb aquesta persona, i aquesta persona era Mateu Ferrer, que ens coneixíem molt de la vida periodística, no? Havíem compartit tertúlies de televisió, de ràdio, ens coneixíem molt. No? Clar, la font tenia total confiança. Vam gravar una conversa entre Enric i ell, en la qual ell explicava aquesta història. No? I amb el temps, aquesta nina, que va patir abusos i de la qual en Mateu va ser testimoni d'aquests abusos, va veure el documental. Pues amb molt poques fonts els nens em van contar què passava realment allà i com el capellà abusava sistemàticament d'aquella nina i d'altres nines. Vaig posar la denúncia i a partir d'aquí es va obrir una investigació. Un vicari episcopal em va esbroncar, em va dir de tot, em va recriminar que hagués anat a la justícia, es va fotre a riure i em va dir, pots fer el que vulguis, tanmateix guanyarem nosaltres. I em va penjar el telèfon. Va ser com un revulsiu, de qualque manera, en aquella, segons després m'ho ha explicat, va dir, en Mateu està denunciant això i jo no he fet res. No? I en Mateu també ho dia, en Marta està denunciant això i jo no he fet res. O sigui, tothom va seguir un poc, hem de fer alguna cosa, i ho vam fer. És com un revulsiu. Sí, és com un revulsiu. I després aquesta lota, que després la vam conèixer. I vam quedar un dia, i va ser molt emotiu, va ser un moment, pues això molt tendre, no? Dir, ho hem fet, hi ha més gent que ha participat com Rana, que ha fet una feina fonamental, també el bisbat ho va fer bé. És que poques vegades te passa que tothom faci les coses bé, i tothom va fer les coses bé. Els nostres de Camp ha estat un poc la justificació de que la meva feina, la nostra feina, té una utilitat. Si hem aconseguit que aquesta persona no estigui abusant de més nines, què més se li pot demanar a la feina? És que ja està. Ja mai farem res millor. I en qui li vares dir? La primera persona que li vaig dir va ser la meva pare, i després li vaig dir a la meva germana. I el mateix dia va ser quan vam de seguida contar-li a mon pare. I al cap de poc temps va ser quan ho vaig mullar davant tota la família. Va ser com una bomba que va explotar. Com una bomba, jo vaig haver d'anar a l'hospital perquè dels mateixos nervis em vaig pegar un cop a la paret. En aquell moment, clar, tu te menges tota la culpa i vulguis o no, ho penses, dius, i que no, el millor, el sofriment de perdre una filla, o jo que sé. Te passen mil coses per el cap. Si arribares a pensar que pels teus pares era més dur això que perdre-te. Sí. Ho arribes a pensar. Que després surt tot diferent, te penses una cosa i després ets l'altra. Perquè en el moment en què ho dius, en el fons, comença la liberació, no? Sí, sí, i te'n dones compte també que la teva família està per apoyar-te. Quan decideixes denunciar, vas a la Guàrdia Civil amb les teves dues germanes, i què passa allà? En un primer moment no me deixaven posar la denunci perquè deien que havia prescrit. Clar, nosaltres en aquell moment no sabíem tampoc què havíem de fer. Varen cridar al meu abogat, en Caldos, i li varen dir el que estava passant. I en Caldos em va dir, no, lo sent demà i tornes a anar, i si no te volen posar la denúncia, que te fain un escrit, i amb aquest escrit te'n vas a Palma i te poses allà. Però lo sent demà, sí, me la varen deixar posar, no sé. Que no que vagis a posar una denúncia, que no te la deixin posar. La reacción de la Guardia Civil tiene que ser de protección y de decir, pues vamos a investigar todo esto, no de decir, ah, déjalo, porque tal. Por lo que yo creo que este cura, digamos, de alguna manera estaba protegido allá en Can Picafort. Y estaba protegido por la misma iglesia, hasta que la iglesia dijo, basta. Parlem del paper de l'Església en el teu cas. Tu quina lectura fas? T'has sentit conhortada del que s'ha fet,
Creus que s'hauria d'haver fet abans? Creus que l'Església hagués pogut evitar el que a tu te va passar? Sí, hagués pogut evitar-ho directament quan va passar en un principi a cada ratllada. Ho hagués pogut evitar directament no traspassar a un altre lloc, així com varen fer. Que digui la gent en aquell moment ho va tapar tot. Tot ho va tapar. Que ara en aquest moment es veurà que han tingut suport. Però en aquell moment ho van tapar tot. I declaracions com aquesta del Papa? Me siento interpelado a hacerme cargo de todo el mal que algunos sacerdotes, bastantes en número, no en comparación con la totalidad, hacerme cargo y a pedir perdón del daño que han hecho por los abusos sexuales de los niños. Con Horta. Que me demani perdó o no demani perdó, da igual. Tant mateix que demani perdó no arregla res. El que ha de fer, ha de fer fa molt d'anys, és una llimpiosa d'indiglòria. Sempre has notat suport o vares haver d'aguantar també qui dubtàs del teu relat? Vull mostrar-te algunes coses que se deien en aquell moment, fins i tot davant la televisió, quan la televisió anava a demanar a la gent que els hi semblava la denúncia que havies presentat. Per jo era una gran persona i jo no crec res de tota aquesta comèdia que s'ha dit. El meu net anava en aquesta època a missa, feia d'escolanet, mai va dir res, va venir molt de nou. I quan me dijeron eso, jo no lo creía, que por cierto no lo creo. Això te va passar? Vares sentir que hi havia persones que t'apuntaven amb el dit i que te feien responsable d'un complot contra el rector o l'ex-rector? Sí, això és... Jo ja ho tenia assumit. Tenia assumit que n'hi hauria. Que hi hauria gent que estigués a favor d'ell. Però això és una cosa quan tu vares la denúncia que ho tens assumit. Una vegada vares denunciar, després que durant anys ell t'amenaçàs a no fer-ho, quina va ser la seva reacció? Jo amb ell no m'he tornat a cruzar, perquè jo quan li dic a mon pare, antes de posar la denúncia, ja mon pare va cridar el 200 de mà per dir-li dir que no s'acostés, perquè nostre ni s'acostés jo. I d'aquí jo ja no vaig saber res més. Vaig haver d'aguantar a la feina que ell vengués i el vaig haver de veure. Què vol dir que venia a la teva feina? Ell venia el que és en el restaurant a menjar. Aquí on ja feia feina. Sí. I vulguis o no, te l'ha de tapar davant. I tu l'havies de servir? Jo que aquí els meus jefes i tots sabien d'aquest cas, del meu cas, jo el meu jefe el que feia era me ficava aixugant els plats. I tu com interpretes que ell vengués? Hi ha molt de llocs per anar a dinar. Hombre, jo crec que és per... De qualque manera, per mirar de que jo votés de qualque manera contra ell o el que sigui. No sé. Fins a quin punt t'ha condicionat les teves relacions personals el fet d'haver patit els abusos sexuals? Jo fa 12 anys que tinc una parella. És l'única que he tingut. M'ha tingut que aguantar molt. M'ha tingut que aguantar molt. Però moltes vegades jo plorava i no sabia ni per què plorava. I no sabia si era culpa seva, no era culpa seva, i tot era per el que jo duia de dins. I fins que no ho va saber, no ho va entendre. I a l'hora de tenir relacions sexuals? Sí, aquí sí. Sí, perquè vulguis o no, recordes tot. Recordes tot el que ha passat. Si hi ha algú que ens està escoltant en aquests moments i està allà on tu estaves quan tenies 10, 15... És a dir, durant tot aquell temps que tu ho vares guardar per tu i ho vares a negar, què li diries? És veritat que cadascú té el seu moment de dir-ho, però que no se callin. Que no se callin i que ho diguin. Perquè guardar tot tant de temps, l'únic que fas és fer-te mal de tu mateix, res més.
Maria Serra és una de les víctimes de Pere Barceló, però no l'única. Abans d'ella, abusar d'altres nines a Cala Rajada. A través de les xarxes connectam amb dues víctimes més. Una d'elles, Anna Cristina. Li explicam que estan fent un dues voltes sobre aquest cas i després de pensar-s'ho uns dies, accepta concedir la seva primera entrevista. Cristina, com vares conèixer en Pere Barceló? Jo vaig conèixer en Pere a l'escola de primària on estudiava, concretament era segon de GB, i allà ell impartia la assignatura de religió. I què te va fer en Pere Barceló? A l'escola sèiem a taules individuals i allà és on va començar. Me tocava per davall la roba fins allà on podia. Jo no mirava en els costats més que endavant i esperava que passés aquell moment i, bueno, intentant evitar-ho, intentant evitar que me pogués tocar allà on volgués, però clar, era inevitable, jo me quedava totalment paralitzada. I quan havia de començar una classe de religió, tu tenies por? Sí, clar. Ja quan s'aixecava de la taula ja a fer la ronda, ja veia venir. Tu no ho contaves quan se produïen, no? No ho vaig contar fins que varen passar molts anys. I els abusos se varen produir també a la parròquia? Sí, record una ocasió molt heavy per jo, perquè bueno, no sé fins a on hagués pogut arribar, no? A la sagristia, sí, no sé si era després d'una missa. Jo vaig entrar amb ell a la sagristia i allà me va començar a tocar encara més, no? A besar per la cara, acariciar i, bueno, fins que va ficar la mà on no l'havia de ficar. Però, bueno, aquell episodi se va interrompre ràpid perquè va entrar una persona en aquell moment i jo vaig poder sortir corrent sols. I jo no me'l vaig atrevir mai a... Me feia molt d'assumpte xerrar d'aquell tema i jo no els hi vaig contar a les meves amigues el que me va fer a mi. I els teus pares tampoc? No, fins passats encara més anys. Ah, ja m'he demanat moltes vegades, per què no ho has dit abans? Que me passava que hi havia algo que no me deixava contar-ho a casa, als meus pares, a l'escola, i el millor hagués pogut evitar altres coses que varen venir després. El sentiment de culpa el solen patir totes les víctimes. Això ho saben bé a la Fundació Rana, l'ONG de les Illes, que té com a objectiu prevenir l'abús sexual. Maria Antònia Serra queda amb Beatriz Benavente, la psicòloga de l'associació, que ha estat de vora totes les víctimes d'aquest cas. En algo concreto que sí te puedo decir de este caso es que al ser un sacerdote, ¿no? Es alguien de mucho poder y de confianza, ¿no? Es alguien que no solo en el entorno de estas víctimas para la familia era una persona que ocupaba un lugar importante, sino también para la sociedad, ¿no? El cura del pueblo es alguien respetado, ¿no? Entonces, ¿cómo dices tú que están pasando cosas sucias? Si tú eres un niño dices, pues, ¿cómo digo esto? Que sé que está mal, pero no sé bien de qué se trata. ¿Cómo lo explico? ¿Me van a creer a mí o van a creer
al padre, ¿no? Que está en este caso, ¿no? Que es el querido por la familia, el que el pueblo confía. Entonces, es muy difícil de hablar. Es tan difícil denunciar a alguien con tanto poder que incluso cuando se ha intentado, no ha llegado a buen puerto, ¿no? I un cop se denuncia, i un cop les denúncies prosperen, què queda davant? ¿Quin és el futur? A dia d'avui todavía hay cosas que creemos que tienen que mejorar. Porque una vez que se denuncia empieza a veces para la víctima otro calvario. Porque tienen que esperar años hasta que se resuelva en un juicio. Uns anys després, bastants anys després, sí que ho expliques primer a unes amigues, no? Però també sense concretar. A les meves parelles, a les parelles estables que he tingut, sí que sempre ho he comentat. Perquè t'ha provocat bloqueig en algun moment de la teva vida, aquesta situació? Sobretot ara, en els anys passats, des de que va sortir la notícia de que hi havia hagut una denúncia el 2011. Quan me vaig enterar d'això, va ser una remoguda total. I decideixes donar la passa, no? Sí, donar la passa i recolzar les altres víctimes i donar a conèixer aquest cas i trobava que s'havia de saber el que havia passat, contar la veritat. Els teus pares, quan ho van saber, com van reaccionar? Ma mare, la veritat, pobreta, me va demanar si trobava que ella tenia culpa, no? Clar que no. Hi ha un moment en què també decideixes, a més de contar-ho, denunciar-lo, no? Sí. Vaig seguir un poc les passes que m'aconsellaven a través de l'associació Rana, que en tot moment me vaig sentir super acompanyada. El teu relat sí va servir a l'església, va ser una veu més, però per la justícia no va servir en el sentit que havia prescrit. Tu, quan te diuen que aquests fets han prescrit, tu ho entens? Me va caure un poc una pedra damunt, no? Però la llei és com és. En realitat penso que no haurien de prescriure aquests casos. Per a Barceló, una denúncia ha prosperat, però d'altres ja havien prescrit. Això des de Rana, quina és la vostra petició? Què se pot fer amb això? Nosotros creemos que no debería prescribir nunca. ¿Por qué? Porque la víctima, muchas veces por ese miedo, por ese sentimiento de culpa, por esa vergüenza, no llega a denunciar o a tener el valor de formalizar una denuncia, hasta quizá los 40, los 50, entonces tendrían que tener el derecho. ¿Quin futur els espera a les víctimes? Bueno, creo que es el seguir adelante como lo han hecho hasta ahora, porque son valientes, han luchado y han sabido seguir, ¿no? Y creo que el hecho de que ahora se haya que haya habido un juicio que determina realmente que este hombre abusaba de menores les da una tranquilidad, ¿no? Una tranquilidad y una seguridad de que alguien les ha creído.
Pere Barceló, sortit de l'Audiència Provincial, ha ben reconegut un delicte continuat d'agressió sexual. De vora, el seu missè i Jaume Alemany, l'amic i capellà que l'ha anat a veure en diverses ocasions a la presó de Segòvia, on compleix condemna i on ingressà voluntàriament dies després del judici. Alemany també accedeix a parlar amb nosaltres. Jaume, l'amistat entre vostè i Pere Barceló continua? Sí, Jaume i Pere molt van conèixer de nins, ja estudiàvem en el seminari junts, ell anava un curs darrere jo, i, bueno, l'amistat que hi ha normalment en capellans de la mateixa generació, de la mateixa edat. I com s'encara una amistat de tant d'anys després d'una confessió com la que va fer Pere Barceló? Bueno, jo crec que l'amistat està per damunt els comportaments de les persones, com l'estimació quan un pare estima un fill, un fill estima un pare o un germà, més enllà dels seus comportaments, que siguin censurats o no ho siguin. Vull dir, el qual no vol dir que un no rebutgi absolutament qualsevol tipus d'abús, molt més en aquests casos quan se parla d'abusos sexuals i quan se parla d'abusos a menors. Això és detestable, evidentment. De totes formes, jo no som qui per adjudicar, en Pere està adjudicat ja. Crec que, sense en Butxalut, de cap manera, voler qüestionar la sentència, que jo crec que va ser beneficiosa per a dos pares, perquè jo crec que se demanaven només 40 anys per uns fets que després els jutges digueren trobar que no eren tant com pareixia, perquè de 40 i pico passaren a 6. Vull dir, hi devia haver qualque exageració, també, segurament. El que passa és que després, quan té el pacte, ho han d'acceptar tot en conjunt. Jo sé que en Pere hi ha coses de lo que se l'acusava que no l'hagués acceptat de cap manera. Hi ha hagut interès en fer grossa la història, segons diu? Sí, hi ha amistats manifestes. D'algun clergui i tot, jo em sap greu però de dir així, perquè entre els capellans el que haurien de fer és estimar molts. Però, bueno, tot, cap i cap fort, tothom sabia que hi havia algunes persones en concret que estaven contra en Pere i que anaven porta per porta, de qualsevol manera, animant, acusant en Pere. Això ho sap molta de gent. Però una cosa és defensar el dèbil, aquell, això ho han de fer tots. Però, en fi, fins i tot vaig creure que l'Iglesia s'havia apressurat un poc en condemnar-lo. Anar a un judici civil amb una condemna eclesiàstica ja és afavorir a que te condemnin. Pere Barceló és a la presó de Segòvia. Vostè parla amb ell? De tant en tant, sí. L'ha anat a veure? L'ha anat a veure, sí. I com se troba? Bueno, dins la presó sempre se dona el mateix procés. Tot d'un un és molt dur entrar a la presó. És un medi hostil. Llavors, a poc a poc, un se va adaptant i els qui són capaços, i per res, aprofiten l'ocasió per deixar enrere uns fets que s'han de deixar, que no poden condicionar tampoc el futur, vull dir, i va començar de nou. Això és, i com està començant de nou? Si qualque cosa bona té la presó per aquells qui l'aprofiten és això. És que sigui un temps de replantejament, un temps de recomençar una vida. I a les víctimes, vostè ha parlat en algun moment de tot aquest procés? S'ha dirigit a alguna de les víctimes? Jo no conec en absolut, no tinc cap contacte ni cap coneixença. En tot cas, els diria alguna cosa? Per suposat que em sap greu, evidentment, les repercussions d'un fet. Que ja dic, jo crec que en Pere no ha volgut fer mal mai. Jo ho crec en això, que no ha volgut fer mal mai. Una cosa que l'he fet. Bueno, però si que ha fet el que jo desig per a la víctima és que se superi i que trobi ajudes per superar-los, evidentment. Moltes vegades una persona acusada dels delictes pels quals està complint condemna Pere Barceló, la societat la percep aquella persona com un monstre. Sí. Pere Barceló és un monstre? En absolut, però ni Pere Barceló ni cap altre. Això és una de les coses que quan un tracta
de la presó que ha entrat per solicitar que compleixin condena per abusos sexuals. Abusos sexuals i per assassinats. Ja em va dir un dia un que havia matat la dona. I tu dius, això no me l'ho imaginem, és un absurd. Dius, com és possible? Ell mateix m'ho deia, si jo el dia antes de fer això m'hagués sentit que era capaç de fer-ho, no ho hagués cregut. És injust, és dir, aquella persona que ha fet un desastre no se li pot dir que és un monstre, ni se li pot insultar, ni se li pot... Sí, però en aquest cas no seria un desastre, un fet puntual, serien uns fets de manera reiterada. És el mateix? No el mateix, segurament. Però, tot el que veig que les persones humanes són molt complexes. La persona està més enllà dels fets, un és molt més que el que fa. I jo crec que això ho hem de defensar fins i tot per aquelles persones que puguin cometre delictes vergonyants, vergonyosos. I això fa que jo, com a capellà de la presó, estigui de vora aquell que la societat i l'opinió pública i la premsa el presenta com mostra i com un... La meva feina i la meva voluntat és estar d'hora, perquè és una persona humana. Ja com és delictes horrorosos, però per això no deixa de ser una persona. I jo com a cristià dic, ni deixa de ser fill de Déu. Déu l'estima igual. Pere Barceló ha estat el primer capellà d'Espanya expulsat de l'Església i el primer de les Illes que ha entrat a la presó. Hi va haver un abans i un després del cas Pere Barceló? Vos va impactar de qualque manera? Vos va canviar de qualque manera? No diria que nos ha cambiado a nosotros. Yo creo que ha cambiado un poco la visión de la sociedad en general, ¿no? Ha ayudado a dar más visibilidad al tema de los abusos sexuales, a que la comunidad balear entienda que este es un problema que nos afecta, que está cercano a nosotros, que no ocurre fuera, sino que ocurre aquí. Ha sido un punto de inflexión muy importante a nivel nacional y en la comunidad eclesiástica, ¿no? Es una referencia clave. Així acaba, a les paraules d'Anna Beatriz dient que és una referència clau. Tu també ho creus, Mateu? Creus que el cas de Pere Barceló haurà servit per alguna cosa més que tancar aquest episodi? Sí, això sí, perquè ja dic, encara que costi molt i que no tota l'Església realment està abocada en la resolució d'aquest problema gravíssim, allò sí que sí, és cert, és que s'ha obert un camí. I tenir un capellà condemnat a presó a nivell estatal és una fita important i per tant pot animar a altres víctimes també a sortir i a denunciar perquè vegin que s'acaba amb aquesta impunitat. I jo penso que, encara que tímidament, sí que s'ha fet una passa important. S'ha dit alguna cosa? Has escoltat alguna cosa que no sabessis? No, bé, jo allò que m'ha impactat més com a novetat és veure na Cristina, que és aquesta altra víctima de Caravaggiada. Jo crec que aquest cas ha passat molt com el cas de Can Picafort, i en realitat aquí hi ha abusos abans, hi ha abusos a Caravaggiada, que és on jo crec que realment hi va haver grans desastres. I també n'hi degueva el Burundi, que és l'Àfrica, que és on ell havia estat abans. Tal vegada en el programa sembla que tu veus els abusos i denuncies, però entre una cosa i l'altra va passar quant de temps? Van passar mesos, és a dir, pràcticament un any després. Clar, i a mi em va costar perquè, pels mateixos motius que parla la psicòloga Beatriz Benavent, no? Perquè era el capellà, és a dir, jo tenia 20 anys en aquell moment, i el capellà doncs, era una persona, el capellà del poble, Mallorca, en aquell context, encara havien sortit els escàndols importants dels Estats Units, per tant, se sabia molt poca cosa d'això. No? Per tant, a mi m'impacta primer perquè tenc un xoc emocional i personal. Pere Barceló era amic meu, jo considerava que érem amics, havíem estat ja d'un any, quasi pràcticament dos anys a Can Picafort, ens duien bé, teníem bona relació, aleshores no és el mateix denunciar un extern que denunciar algú que tu sents proper. I jo allò que vaig voler esperar un poc és, després d'aquella escena, un poc a veure què passava, no? Si ell reaccionava d'alguna manera, si parlàvem,
no? Si em deia, mira, això ha estat un malentès, o exactament no ha estat així, o em donava algun tipus d'explicació. Tot això no es va produir. De més, jo tenia necessitat de... perquè el cervell et juga males passades, no? Mirem si no ha estat exactament això, saps? Tu vols que allò no hagi passat, realment. Tu vares veure i viure en primera persona el paper de l'Església al principi d'aquesta història, no? Sí, l'Església va jugar brut i l'Església el va tapar absolutament aquest cas. És a dir, jo des de la jerarquia no vaig tenir absolutament cap suport, no? Jo vaig tenir suport de capellans de base, qui més em va ajudar era Nicolau Pons, un jesuïta que era el rector de Can Picafort abans que vengués Pere Barceló, però l'església de dalt, la cúpula, va anar totalment en contra, va anar a esclafar el meu testimoni i em va advertir un vicari episcopal, el número 2 de Teodor Uber en aquells moments, em va advertir una conversa telefònica que això no aniria endavant. Si s'hagués actuat ja quan hi havia les primeres denúncies, els primers comentaris del Burundi, i si s'hagués actuat quan l'Iglesia també tenia coneixement, perquè en va tenir, del que passava a cada ratllada, s'haguessin pogut evitar les violacions de Can Picafort. No va interessar. Allò que es feia en aquells moments era canviar el capellà sempre d'un lloc a l'altre. No? Ho hem vist en els escàndols de pederàstia dels Estats Units, ho hem vist a Irlanda, ho hem vist a Austràlia. El modus operandi era, quan mentre no hi hagi escàndol, que facin el que vulguin. En haver-hi escàndol, una destinació nova i tornem a començar. Per tant, l'Església encobria i encara avui hi ha una part molt important del clergat que encobreix i tapa aquest tipus de personatges. Una mateixa Església, però que després l'expulsa, pren aquesta decisió amb aquesta sentència sense precedents. Alguna cosa ha canviat de l'Església? Ha canviat que ara hi ha algunes persones que tenen una voluntat clara, ferma i decidida d'aclarir aquest tipus de fets, no? de comportaments inacceptables. Jo un canvi de tendència, un canvi de comportament molt tímid. És a dir, el capellà mallorquins segueixen volent tapar i encobrir tot allò que pugui ser constitutiu d'un escàndol. L'Església també en aquest darrer tram, quan en fa el que havia de fer, però és un tema que incomoda. És a dir, no són en aquest programa tampoc perquè han demanat entrevista el bisbat per poder parlar d'aquest cas, del cas de Pere Barceló, i no han volgut ser-hi. Realment aquest tema li molesta moltíssim, no? I aleshores intenta minimitzar-los i intenta fer veure que no passa res. El bisbe actual, Sebastià Taltabull, que també va de bisbe progressista, no? I que sembla que té com a, en fi, molta línia amb el papa Francesc, ha anat a veure Pere Barceló a la presó, a Segòvia. No ha rebut mai les víctimes, ni ell, ni el bisbe Salines, Xavier Salines, ni el bisbe Jesús Murgui. Mai han rebut les víctimes, mai han sortit a fer públicament una declaració de perdó. L'Església de Mallorca segueix pagant una nòmina a Pere Barceló, tot i estar expulsat. Li segueix pagant un dobbes mensualment. Què vull dir en tot això? I en base a què se li paguen aquest dobbes? Perquè ha estat capellà i per tant tenia una nòmina i ells ho tenen estipulat així, que han de... segueixen ajudant per darrere, no? Perquè com tots els capellans que se secularitzen, els col·loquen a fer de professors de religió a escoles seves, o en aquest cas, que lògicament no es pot fer perquè està a la presó, doncs, en fi, per caritat cristiana que diuen ells. Però dir, jo em quedo amb això, és a dir, el bisbe, cap bisbe de Mallorca, tot i haver actuat, l'Església no ha demanat perdó públicament ni ha rebut les víctimes. I en canvi sí que s'han preocupat tots els bisbes de fer un acompanyament personal al violador confés. Mateu, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Penses en quan Pere Barceló surti de la presó? No, intent no pensar-hi tampoc. Intent no pensar-hi. Estàs bé ara? Sí, estic millor. Estic... més en pau, no? Puc dir. Ara el que vull és tranquil·litat a la meva vida i fer la meva vida.